Mireu bé aquestes imatges perquè mai no s'havia vist res igual. 4.400 ciclistes han envaït avui les carreteres de Mallorca per participar a la marxa cicloturística 3.5.7.12 que se celebra avui. La prova esportiva transcorre per 25 municipis de l'illa i ha obligat a tallar més de 50 trams de carretera. Bon dia. La marxa cicloturística ha col·lapsat en les carreteres de Mallorca. La Guàrdia Civil de Trànsit assegura que només durant el dematí han rebut més de 100 queixes de conductors atrapats a diferents retencions. En aquests moments, la major part dels embussos es concentren a la zona de Pallmanyola. Durant l'hora baixa encara hi haurà 7 carreteres tallades al trànsit. El Consell de Mallorca recomana que es consulti el visor d'incidències, que actualitza les dades cada 10 minuts per tal de cercar una ruta alternativa. I els tres aeroports de les Illes Balears enceten aquest cap de setmana una temporada alta que es preveu de rècord. 38 milions de passatgers passaran pels tres aeròdroms fins a l'octubre, segons les previsions. El nombre de seients que posen a la banda les aerolínies s'incrementa entre un 11 i un 17% a totes les illes i augmenta també el nombre de rutes. L'exconseller de Turisme Jaime Martínez declararà com a investigat en el cas Rocamà. Segons publica avui Diario de Mallorca, Martínez, que aleshores era director general de l'àrea, negocia la compra de l'hotel del port de Solla, pel qual presumptament es va pagar un sobrecost de 687.000 euros. Juntament amb l'exconseller també estan sent investigats els tres funcionaris que varen firmar l'informe. Govern i Ajuntament actuaran contra els empresaris que organitzin excursions etíliques a la platja de Palma. El vicepresident i conseller de Turisme, Vial Barceló, i el batle José Ila s'han reunit avui amb els veïnats de la zona i han dit que no toleraran el turisme de gatera. La intenció és evitar que es repetesquin imatges com aquestes, captades la setmana passada a la primera línia de la platja. Pedro Sánchez demana unitat i confiança als militants socialistes en vista a les eleccions del 26 de juny. El secretari general del PSOE ha reiterat avui la seva intenció d'anar de número 1 als comicis. Ho ha fet davant del Comitè Federal del Partit, que ha encetat avui el procés de primàries per triar el candidat socialista a la Moncloa. I en el esport, bon dia. El Mallorca torna a tenir una cita amb un dels equips capdavanters de la categoria. L'equip s'ha concentrat avui migdia al Vermells. S'enfronten a les 8:15 del vespre l'Alavés, segon classificat, i el conjunt que millors resultats ha aconseguit com a visitant fins ara aquesta temporada. El Mallorca és a un sol punt del descens. I el Palma Futsal aconsegueix la millor classificació a la fase regular del campionat de primera. Ahir va superar per 4-0 l'Espil Vidal Navarrés i acaba quart. La 312 es disputa des de les 7 del dematí amb la participació de 4.400 ciclistes en les tres distàncies, entre ells Perico Delgado. El guanyador, el recorregut més curt, ha estat el menorquí Vicenç Huguet. I en tenis, Nadal debutarà el Masters 1000 de Madrid contra el vencedor del partit entre Troicki i Kuznetsov. Roger Federer no tocaria fins a quarts. Murray aquest dia s'ha entrenat amb Nadal a Manacor a la semifinal i Djokovic no el trobaria fins a una hipotètica final.